Hola, bon dia. Em dic Antoni Maria Badia. En aquest vídeo aprendrem unes quantes nocions bàsiques per poder treballar amb Symbaloo. Farem una vista ràpida d'aquesta utilitat. Per primera, ens farem, per començar, unes quantes preguntes. Què és? Com donar-se d'alta? Com entrar? Com crear un blog? O com crear un webmix? Quan obrim la pantalla bàsica de Symbaloo, és a dir, cridem amb un cercador, amb el Google, per exemple, i fem la paraula Symbaloo i anem a la pàgina inici d'aquest programa, trobem aquesta pàgina que tots veieu. El Symbaloo ens permet utilitzar els nostres marcadors, les adreces d'interès que ja hem posat al nostre navegador a qualsevol lloc on ens trobem a internet, amb qualsevol navegador, estiguem on estiguem, a una classe, a una biblioteca, a casa d'un amic o bé fins i tot de vacances a un hotel a l'estranger. Analitzem el que tenim a la vista. Primer fixem-nos i estudiem cada una de les línies que podem veure. En primer lloc, a dalt a l'esquerra, podem veure el menú del navegador. En aquest cas hem obert el Firefox de Mozilla. Tenim, com podeu veure, un menú que ens diu fitxer, edita, visualitza, historial, adreces d'interès, eines i ajuda. Tot just avall, tindrem les pestanyes del navegador. En el Symbaloo hem posat un complement que fa que les pestanyes siguin de colors diferents. Cada una indica una plana on nosaltres tenim la vista del Firefox. A sota de les barres d'adreces i de pestanyes tenim la barra d'adreces, on apareix l'adreça de la pàgina web que ens mostra en aquell moment el navegador, anomenada també la URL de la web. Fixem-nos que la pàgina, la URL, és aquesta marcada en color blau. A continuació, més avall, tenim una barra que pot estar en alguns navegadors sí i en altres no, segons cada un se ho hagi posat o no, la barra d'adreces d'interès. Fixem-nos que hi ha una sèrie d'adreces aquí, una sèrie d'icones que ens fan anar directament a una adreça. A partir d'aquí ja ens apareix la pàgina en si del Symbaloo, és a dir, a partir de la línia negra i de la paraula Symbaloo. Primer que tot, com a cada un dels programes que nosaltres vulguem instal·lar, el posarem amb el nostre idioma. Pot ser el català o pot ser qualsevol dels idiomes que estan a l'opció d'idiomes, en les banderetes. En aquest cas posarem el català. Podem posar qualsevol. Fixeu-vos bé que al tocar la fletxeta que està aquí, s'obre aquest desplegable amb les banderes de cada idioma. A continuació veurem una altra pàgina que ens sortirà al moment d'apretar la icona crear un compte. Fixeu-vos que el primer que hem de fer és donar-nos d'alta. Podem registrar-nos amb el Google, amb el Facebook o bé
posant el nom, correu electrònic que tinguem i una contrasenya o paraula pas i acceptant les condicions. Fixem-nos que això ho farem de la següent manera. Haurem de donar-nos d'alta si som nous a Symbaloo. Una vegada introduïdes les dades del que volem fer servir, només ens cal clicar crear el meu compte. A continuació, fixem-nos que una vegada s'ha creat el compte, la pròxima vegada que haurem d'entrar al Symbaloo ja no ens hem de registrar, sinó que aprofitarem només la icona de l'entrada. Evidentment, al donar l'entrada no haurem de tornar a escriure el nom, sinó només el correu electrònic i la paraula de pas. De totes les maneres, tal com us he dit, podeu entrar amb el compte de Google o amb el compte de Facebook. Tenim en compte que si tant ho feu pel compte de Google com de Facebook, el Symbaloo la primera vegada ens demanarà que es pugui sincronitzar un compte o l'altre amb el Symbaloo i, per tant, la primera vegada haurem de permetre que es faci aquesta sincronització. A continuació, fixem-nos bé que ja haurem entrat al nostre Symbaloo. I com ho sabrem? Com sabrem què és el nostre Symbaloo? Molt senzill, passant amb el punter del ratolí pel ninotet que tenim posat a la dreta, veurem que ens surt el nom. En aquest cas el meu, que és Antoni, o el que vosaltres heu creat. Evidentment ha variat les icones que tenim i els blocs marcats han variat de la pàgina inicial a la pàgina particular. Fixeu-vos també que aquí hi ha diverses pestanyes del Symbaloo, pestanyes que se'n diuen webmix. Primera cosa que hem de saber és com crear un bloc. Què és un bloc? És qualsevol dels quadres en què es divideix la pàgina. Com podeu veure, aquí n'hi ha molts i n'hi ha de moltes classes. Els més importants que tenim són dos, els lliures i els ocupats. Evidentment, si en volem crear un, sempre haurem de crear un de lliure. Els que estan ocupats ja tenen la seva pàgina, la seva adreça ja posada al seu bloc. Anem a crear un bloc i en aquest cas, per exemple, ens hem de situar primer a la pàgina de la qual volem crear el bloc. En aquest cas en fareu una molt senzilla que és la caixa, CaixaBank. Hem de visitar primer amb una pestanya extra que podem fer al Firefox la pàgina web de CaixaBank per tal que la puguem afegir al nostre Symbaloo. Evidentment aquí l'important és seleccionar l'adreça a la barra d'adreces i una vegada seleccionada procedirem a copiar-la. Per copiar-la ja sabeu que ho podem fer de moltes maneres i la més senzilla és apretar la tecla Control, mantenir-la apretada i una vegada la C. Control C. Hem copiat aquesta part blava, l'adreça, la URL de CaixaBank. A continuació ens anirem a la pàgina de Symbaloo, del nostre Symbaloo. Clicarem amb el ratolí un bloc que estigui lliure i ens apareixerà aquesta finestra a l'esquerra de la web on hi diu l'opció de crear un bloc.
La finestra se'n diu, com el títol, és editar bloc. Farem l'opció de crear un bloc i veureu el que surt. Aquesta precisament és la finestra de crear un bloc. El primer que hem de fer és, en aquesta zona on tenim afegir una adreça de web, on hem de posar-nos amb el ratolí i una vegada ens hem posat amb el ratolí, apretar el Ctrl+V. Ctrl+V vol dir enganxar. A continuació marcarem el quadret d'ensenya text, que és aquest d'aquí. Aquest quadret d'ensenya text ens deixarà veure diferents icones que té aquesta pàgina, el logo, per exemple, o bé, senzillament, només el nom ens sortirà aquí al davall. Podem també canviar el fons del bloc, en aquest cas està de color blau, fixeu-vos que és el que està assenyalat, i senzillament farem salvar. A continuació fixem-nos en com queda el bloc una vegada hem fet totes aquestes coses. Hem copiat, hem enganxat aquí l'adreça URL. A continuació hem assenyalat el text, ens ha sortit aquí el logo de la caixa, el logo ens apareix al bloc i com que hem ensenyat el text, aquí ens surt el text que aquí, en aquest cas, està aquí, CaixaBank Particulars. Procedim a salvar i una vegada salvat ja tenim el bloc de la caixa. A continuació us parlaré de què és un webmix. Un webmix és una pestanya del Symbaloo. Igual com tenim pestanyes del Firefox que hem dit que són de colors, també tenim pestanyes del Symbaloo que estan a la línia superior. Per crear-ne una, igualment que fem amb el Firefox apretant el segle més, aquí farem el mateix però al més de la barra de webmix del Symbaloo. Ens sortirà una pàgina, una finestra addicional, que és la finestra d'afegir webmix. Li posarem un nom, en aquest cas jo he posat el nom de nou webmix, i apretarem la paraula afegeix. Una vegada hem apretat afegeix, hem creat un webmix nou de 52 blocs lliures. Tal com podeu veure amb aquesta pàgina. Aquesta pàgina, el nom que té serà el que li hem posat nosaltres, té blocs lliures i al centre la consulta del Google. De moment, com a part primera, això és tot.